Benvinguts amics en el pitjor panet de sobrassada de la història. Anem per parts perquè això és una fantasia. Mira, tura. Primer de tot, la sobrassada és de terrina, però alerta, ho farem gros. Sin gluten i sin lactosa. Sin gluten i sin lactosa. Alerta, però, en sopanet. Pa congelat d'aquest de bosses de súper. I tu diràs, això com poden acabar d'aclarir-ho? Alerta. Un rulo de formatge del Mercadona d'aquest que no fa gut de res. Ho fotem tot i tenim el pitjor panet de sobrassada de la història. Saps què és el que més m'agrada d'aquest lot? Espera que t'ho pots. Para atenció a la musiqueta. Un terrorista emocional. T'ho ha dit ell, no ho dic jo. El pitjor panet de la història, amb sobrassada de terrina, sense lactosa i sense gluten, amb pa congelat de súper i un rulo del Mercadona. Deixeu-me fer, va, deixeu-me fer, perquè hem de fer una riada, perquè...